vida. Clar, clar, és el que deia la Laura Ramos amb les presentacions de la Lliga Catalana, tenia raó. Va venir aquest fet, ens ha dit, nois, aquest és un torneig passat. Sí, senyor. Fernández, el Sergi, repeteix de l'any passat, però ja com a propietat del Girona, i Thuram. Atenció, doncs, que el partit... Amb el fet que Carles Durant deixés la banqueta... Molt bé. Oh, sí. I quin moviment. Déu-n'hi-do. Quin tros de moviment. Jugador que n'hi ha a França. La Lliga. Molt difícil. Home, guanyar la Lliga Catalana. Era molt arriscat el que volia fer. Demanava la bola i aquí la decisió sortit, ràpid. La pilota ràpida, però ha arribat. Atenció, el triple que llança ja. En transició. Harding. En el marcador. El llançament de 3 que entra. Ha entrat el triple de Harding. Atenció. Portant pel Girona, oi? I tant. I tant, home. Bones defensa, bona defensa. Bé, i el que té bona mà... Exacte, oi, sí. El que té una falta només, l'Andorra, que ja entra en bonus al... Una falta al Girona, eh? Ai, perdó, al Girona, sí. I això és un 2+1, mira. Aquí passes molt bé, buscant allà sota mateix a Dos Anjos, que és un home que sota, les properes. Aquí busca, petit aliu, que farà no pot també, i aquest ganxo amb contacte és una molt bona jugada. Bé, que cal imaginar, a més, que la defensa del Joventut estaria a sobre. Atenció a aquesta recuperació de pilota al bàsquet! La primera cistella. Surt Ortega, surt Curitz una banda a l'altra. Aquí tenim a Curitz, li ha fet dos bloquejos perquè s'aixequi, i clar, si s'aixeca amb una miqueta d'espai, jugador bastant... Se sent superior. Superior i que pensa que cada vegada que la pilota surt de les seves mans entrarà. Doncs mira el triple. És la resposta, és l'home de... Déu-n'hi-do, eh? És l'home d'Andorra, eh? 5-33 per als gironins. Iroekpo amb 14 punts, màxima nota del partit. Bona jugada de Ferran Bassas. Ara les mans de Xucas. Arribant una miqueta tard, oi? L'Andorra en moltes situacions. L'errada és perquè no ha notat, però havia arribat tard. I ara sí, Xucas, que té bon tir. Ja ho dèiem, jugador atlètic, però bon tir. Anota el seu primer... Bona lluita aquí. Bona lluita. Li ha tret de les mans l'Amer, la bola a Juan Fernández. Per cert, que m'expliquin el bàsquet grec. Doncs en un 3 i no res, per cert, el Xica 0, que obliga a Katsikaris. Sí, senyor. Molt enfadat. A 4-33, no... No s'ha de fer cap escarafall. Està molt bé. Sota. Aquestes jugades que per fora van rebent bloquejos. Sense catalans a l'Eport, però serà una lliga duríssima. Duríssima aquesta temporada. 2+1. Doncs mira, bàsquet. Penetració. Fora dit, veiem aquí, trenca. Sembla que li ho donarà l'Ames. No, cap a fora i aquí buscant la falta. El jugador està baixant rapidíssim. Ara està tallat en Pons. Ara arriba, molt més ràpid. Un altre bàsquet i ara... I demana temps mort perquè l'entrada d'aquest... Sí, sí, perquè se li està escapant, eh? Sí, sí, l'entrada d'aquest... El rebot, no. Doncs mira, finalment, Xumi Ortega no anota. Un altre rebot. I anota i és un 2+1. Dos rebots consecutius. Jo crec que el camí, però no, s'ha esmunyit. S'ha fet petit i s'ha esmunyit, ha estat molt bé. Primers punts de Durham. Lammers, bona bàsquet. Com ha resolt, que ha ficat moltes mans aquí Gellerup i ha de saber que el seu equip és en bona circulació, necessita punts. Mira, el triple ara per abaixar la sensació. Moltes, moltes coses encara. Veurem si... Aquí veiem intentant... Bé, el... No hi ha res a dir. No. Per haver-hi aquesta diferència tan clara d'alçada, eh? El llançament, que no entra, bon rebot, i a més falta personal. Un rebot ofensiu. Doncs és el 5è punt d'Estano Culler. 71-54, pèrdua de pilota. I a l'altre cantó, bona penetració, molt ben marcada. Molt ben marcada. Sí, sí, això és veritat. Número 33, Xucas. I ara un nou bàsquet del Nacho, Llobet. Els punts només s'ha notat. Sí, sí. Picre, picre de sol. Està jugant a plaer. Passes amb facilitat, a plaer. Havia quedat absolutament sol. Un bon llançador de triples, com és Xucas. Primer partit de la Lliga Catalana de Bàsquetbol. Un partit que... Corre, i bé, capacitat per millorar, sens dubte, també l'equip de...